Eduardo Zaplana passarà demà a disposició judicial a València. L'exministre està traslladat a Madrid per seguir amb els escorcolls de les seves propietats. Els seus advocats han demanat que quedi en llibertat per motius de salut, però la petició ha estat denegada. Zaplana acaba d'arribar a la comandància de la Guàrdia Civil de Tres Cantos, on passarà la nit, i ha arribat des de la seu de Telefònica. Els agents han escorcollat durant més de 4 hores el despatx on ha fet feina d'ençà que deixar la política. Avui hora baixa s'ha escorcollat també l'Ajuntament de la Vila Joiosa, Alacant. Al dematí els agents encara traginaven part de la documentació incauta d'ahir en el xalet de l'expolític a Benidorm. Zaplana ha passat la nit a la comandància de la Guàrdia Civil a València i avui dematí ha partit cap a Madrid. El PP, mentrestant, continua oblidant a marxes forçades la seva figura. Yo es que al señor Zaplana lo perdí de vista hace mucho tiempo y pues no sé qué es lo que estaba haciendo. Si estaba trabajando para el señor Rivera, pues que lo cuente el señor Rivera. Yo no me dedico a esas cosas, ¿no? Yo lo que siento y lamento es que una persona como él, pues ella está en mi grupo. Els advocats de Zaplana han demanat que quedi en llibertat perquè pateix leucèmia des de 2015. La Fiscalia s'hi ha oposat perquè ahir asseguren el varen examinar i no li varen detectar cap anomalia. L'exministre passarà demà a disposició judicial. També ha estat citat com a investigat l'exdirector general de la policia, Juan Cotino, qui ja s'enfronta a una petició d'11 anys de presó pel cas Burger.